Avui ens acompanya Fina Santiago, consellera de Serveis Socials del Govern de les Illes Balears. Bon vespre, consellera, i benvinguda. Bon vespre, gràcies. Benvinguda en aquesta taula que vostè va ocupar moltes vegades com a tertuliana, com a col·laboradora, com a analista del Top 4. Cert. Ha tornat a casa seva. Gràcies. Consellera, no puc començar sense demanar-li per un problema que arrosseguem fa molt de temps i que ha donat peu a manifestacions, a denúncies en aquesta casa, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió, és Pineret. Pineret. Un lloc on hi ha uns joves que, si fossin majors d'edat, serien a la presó. Un lloc on hi ha queixes dels treballadors. S'ha manifestat davant la seva conselleria. On hi ha denúncies dels treballadors de la companyia de seguretat. On hi ha, presumptament, casos de violència. L'hora que fugen de les seves cel·les o habitacions, o com li vulguin dir, i pugen en el terrat. És Pineret un model fracassat? Bueno, en pocs minuts és difícil explicar el que és Espineret. En primer lloc, explicar que en Espineret hi ha joves que són majors d'edat. Tenim joves fins 24 anys. Per una modificació que se va fer l'any 2000, fins l'any 2000 només teníem el lot fins als 18 anys, i a partir del 2000 les comunitats autònomes van tenir que assumir menors de 19, joves de 19, 20, 21, fins 24 anys tenim. Per tant, això s'ha de revisar. No podem mesclar nins de 14 anys amb joves de 22 i 23. Delinqüència que comença amb delinqüència molt reiterada, molt repetitiva, i a més amb projectes vitals o amb experiències vitals molt diverses, molt diferents, perquè un lot de 14, un nin de 14 i un jove de 24 és diferent. I després també hem de saber que en Espineret estan anant els nins que tenen llibertat vigilada en problemes de delinqüència greu. Per tant, que Espineret sigui un lloc conflictiu s'ha d'esperar per les característiques dels usuaris o de les persones que estan allà. Ara, nosaltres hem fet moltes mesures per intentar evitar que això sigui un lloc, un espai de fracàs. Hem contractat 44 professionals més, hem donat recolzament psicològic en els professionals, un pla de formació, han reduït de 37 a 35 hores la feina que fan els professionals perquè entenem que és una feina estressant i una feina carregada, però tot i així, Espineret necessita que s'acabi de construir la zona que han començat a construir, Espineret 2, per dir-ho de qualque manera. Això no ens permetrà diferenciar els perfils amb més dificultat dels perfils que pensant que tenen més capacitat de millorar socialment i educativament. Per això necessitem encara, fins al mes de setembre, mes d'agost, que hauran acabat les obres que varen començar l'any passat, per poder començar a redistribuir d'una manera diferent del que existeix actualment els joves i els menors que tenim ara en Espineret. Això crec que ens permetrà fer un enfocament diferent i tractar situacions diferents, de forma diferent, que ara no podem fer. Consellera Santiago, ara quasi m'ha tropitjat la pregunta que anava a fer ara. 3 anys de govern, 3 anys de legislatura, 3 anys de fer coses, i queda un any. Ja sabem el que hem fet fins ara. Què queda per fer fins a les properes eleccions? Com a Conselleria de Serveis Socials? Com a Conselleria de Serveis Socials el que ens queda per fer és posar en marxa tota la construcció de les residències que hem estat anunciant, que ara han fet el projecte arquitectònic, que han fet els convenis amb els municipis, perquè convé repetir aquestes coses, perquè des que tu tens la voluntat de fer-ho, aconsegueixes el pressupost, fins que comences a construir passa molt de temps i la gent se desespera, però tenim una administració pública molt garantista i això fa que a vegades els processos siguin més lents des que no només els polítics, sinó la ciutadania desitjaria. Consolidar aquesta renda social, la varen començar només amb les famílies que tenien menors sense cap tipus d'ingrés i aquest any, el 2018, han començat amb les persones totes soles majors de 45 anys, acabar de consolidar tots els serveis que pensam que han d'estar concertats, com són els d'habitatges per persones en salut mental, els d'habitatges per joves tutelats, acabar aquestes obres d'Espineret, cercar un altre espai per les obres d'Esfusteret i jo crec que també consolidar totes aquestes polítiques que hem iniciat en temes de reactivar altres polítiques com era el tema de dependència, nos queda, per exemple, poder desenvolupar el servei de promoció d'autonomia a totes les illes, desenvolupar també el servei de teleassistència i de servei d'ajuda a domicili a totes les illes. En definitiva, feina no es queda. I pensant que l'any 2019
també hem de continuar fent feina. Miri, ja que m'ho diu, anem a passar a un tema que també va molt afegit en això de l'any 2019. Vostè, a part de ser conseller de Serveis Socials del govern actual, vol ser també cap de llista del seu partit de Més per Mallorca a les properes eleccions. Vostè vol ser presidenta del govern de les Illes Balears? Una persona que se presenta que vol ser cap de llista d'un partit pel Parlament, la tradició és que sigui també la que aspiri per part d'aquest partit a ser la presidenta, en aquest cas, del govern de les Illes Balears. Per tant, a mi no m'agrada això de si vostè vol ser presidenta. Jo vull que hi hagi un govern progressista l'any 2019 i jo crec que vull contribuir a que hi hagi aquest govern progressista. I si vaig a unes llistes i guanyo les primàries, efectivament me presentaré com a possible presidenta. Però l'important són les polítiques i els projectes polítics. Però no ha arribat el moment que Més per Mallorca doni aquesta passa, que fa tant d'anys que diu el propi partit que s'ha de donar, de liderar el govern de les Illes Balears, cosa que no ha passat mai en la nostra història, per dur endavant aquestes polítiques que vostè diu progressistes i que sempre per una cosa o per una altra, encara que hi hagi un pacte, sempre queden com un poc amortides. No, les polítiques progressistes, quan hi ha un pacte, se desenvolupen i la història ho marca. En temes de serveis socials, claríssimament. La primera renda mínima d'inserció va ser amb un pacte progressista. Actualment, la renda social s'ha posat amb un pacte progressista. La diferència de la feina feta a la passada legislatura en temes de dependència, el que s'ha fet ara, s'ha fet ara. La passada legislatura tot va sense reteades. Aquesta legislatura s'ha de recuperar i posar més drets en marxa i més prestacions. La comparació en tot el que són el benestar social, quan governa el Partit Popular i quan governen les forces progressistes, jo crec que és objectiva. T'agradarà manco, t'agradarà més, però és objectiva. Respecte a la primera pregunta, per suposat que en qualque moment en aquest país ha de governar més. En el conjunt del país, a les Illes Balears, ha de governar més. Perquè més cada vegada estarà més present i jo crec que cada vegada tindrà més vots per poder reclamar aquesta presidència. Que consti que quan jo l'he dit que alguns diuen que les polítiques progressistes o un pacte de progrés on hi ha el Partit Socialista no avancen tot el que podien avançar, no perquè jo ho vulgui opinar, ni ho vulgui comprar amb el Partit Popular, sinó perquè ho diu un propi company seu, Miquel Ensenyà. Miquel Ensenyà va dir ja és ben hora que governem nosaltres els altres perquè ja està bé de ser els colonets dels partits de Madrid. En clar referència que, com a pacte de govern, més sempre està a un segon nivell o una passa endarrere en respecte als partits socialistes. No, jo no crec que Miquel hagi dit que estem una passa endarrere. El que passa que, efectivament, el Partit Popular, el Partit Socialista, tenen partits de referència estatal que condicionen i limiten processos autonòmics a la nostra comunitat autònoma. Més per Mallorca no té cap referència estatal, Més per Mallorca només se deu a la gent d'aquí, a la terra i en el país d'aquí, i per tant tenim visions polítiques absolutament diferents en relació a com s'ha de constituir l'estat i en relació a com s'han de desenvolupar aquests processos autonòmics. Jo crec que això vol interpretar en Miquel. Quan estem en el Consell de Govern no és colonets. Quan estem en el Consell de Govern tots estan discutint a la vegada. Efectivament que si Més per Mallorca tingués una majoria absoluta, governaria de forma diferent a si hagués un govern de pacte, que és un govern de pacte, però de moment Més per Mallorca no ha aconseguit aquesta majoria absoluta. Ja ho veurem en un futur. Vostè, a les anteriors eleccions, va anar en el darrer lloc de la llista en el Parlament de Més perquè vostè se volia retirar. De fet, se va arribar a retirar de la política. Va tornar a la seva feina professional en el Consell de Mallorca. Però després van venir els resultats electorals, van venir la negociació del pacte, li van oferir vostè el lloc de consellera, el va acceptar. Sí. Què ha passat? O què li ha passat a vostè? Per voler deixar la política, ara a voler ser presidenta del govern. Ha estat que estic ficada ara en política, no? Jo me vaig plantejar lo de les possibles primàries quan en Biel Barceló va dir, primer dins el partit i després ja públicament, que no volia ser president, que no volia continuar en política, que no volia fer les primàries en l'any 2019, que seran les primàries per l'any 2019. En aquell moment jo dic, bueno, anem a veure com està la situació de Més per Mallorca, no? I vaig dir, mira, Més per Mallorca en aquest moment hi ha 3 lideratges si Biel Barceló no se vol presentar. Un clarament és l'Ajuntament, que és Antoni Noguera, un clarament en el Consell, en Miquel Ensellat, i després en el Parlament
jo crec que puc assumir aquesta responsabilitat d'aquest lideratge, no? Perquè soc una persona en trajectòria parlamentària, conec molt bé les polítiques autonòmiques i també crec que són dona i en aquest sentit crec que a més és importantíssim que liderar les polítiques, que començar a liderar d'una forma més activa les polítiques per part de les dones, que se visualitzi, no? Més és un partit feminista, però jo crec que aquest feminisme s'ha també de representar en els llocs de sortida. Per tant, si a mi no m'haguessin cridat, les coses canvien a la vida, si a mi no m'haguessin cridat per col·laborar amb el govern i la consellera, si no m'haguessin ofertat, jo duria més de 3 anys fent de psicòloga en el Consell, però el fet que m'ha cridat, significar-me una altra vegada de nou, doncs, en aquell moment soc aquí i crec que puc aportar i puc ajudar a consolidar per l'any 2019 aquest vot d'esquerres que va dur fa 3 anys 35 escons en el Parlament. Miquel Ensenyat, fill de Santiago, company de partit, diuen vostres que són amics, de vegades llegint qualque entrevista, escoltant qualque entrevista, o veient qualque entrevista de televisió que diuen, bueno, bé, deuen ser amics, però quan xerren se diuen les coses ben clares uns altres. Però bé, arribarà el moment de l'enfrontament davant els ciutadans, davant els militants de més. I serà el moment de dir, jo proposo això altre, jo crec que en jo arribarem fins aquí, o no, o sí, o en l'altre no arribarà on podrà arribar en jo. Però hi ha un moment que tindrem que definir-nos. I jo crec que el moment, si vostè me permet, ha arribat ara. En un minut se pot definir davant d'aquesta càmera a tots els militants de més que tindran que venir a votar-la a vostè, o a Miquel Ensenyat. Què ofereix vostè que no ofereix Miquel Ensenyat? Primer que jo no m'ho vull enfrontar amb Miquel Ensenyat. Si Miquel Ensenyat guanyant les primàries serà el meu candidat, per tant no és un enfrontament entre persones. És vera que les primàries, quan és entre companys de partit, en aquest cas, a més molt propers, perquè cada dilluns no es veiem i coincidim en moltes coses, i a més som amics, de veres, és difícil que aquesta confrontació no se visqui des de lo personal, no? Jo ho intento evitar. Jo crec que en Miquel ha d'explicar per què no vol seguir governant l'any 2019 el Consell Insular, perquè no vol defensar la gestió del Consell. I me remeteix que el que he dit anteriorment. Jo crec que Toni, Miquel, Fina és un cartell potent per més per Mallorca. Prescindir de qualsevol d'ells en aquest moment és una errada, és un error, i per tant jo crec que no podem prescindir de cap d'ells. No tenim temps de crear un lideratge nou per al Consell Insular fins l'any 2019, no? Per tant, jo crec que aquestes 3 persones que representen més, que som persones de pensaments ideològics diferents, que tenim estils diferents, que tenim edats diferents, que som homes i són dones, però representem aquesta diversitat de més i a la vegada podem donar una imatge de cohesió de més. Crec que és un bon cartell i crec que és el cartell que hem d'anar a defensar. Per tant, no és tant un enfrontament amb en Miquel, sinó jo crec que és col·locar cada persona en el lloc on podem fer més forta més i podem aconseguir més vots entre uns i els altres. Per això me presenta com a candidata, no perquè me cregui millor que en Miquel, sinó perquè crec que hem de jugar a números uns coneguts, amb uns lideratges determinats i ben definits, i crec que aquest és el cartell de més. Fins a Santiago, consellera, moltes gràcies. Un plaer, fins una altra.